Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals un dia més a la cita. Estem així, en l'hotel RH Bairen, en Spa, de la platja de Gandia. De què parlem avui? D'una cita important, en què la dona, les dones són les protagonistes. Parlem de la cursa de la dona Vicky Foods, que té lloc a la ciutat de Gandia. La data per a aquesta edició número 13 serà el dia 27 de març, a partir de les 11 hores i des de l'Avinguda de les Esclaves començarà aquesta marea de dones que participen en aquesta cita esportiva, però és tot un comboi. I nosaltres, el grup Ràdio Gandia, a través de Telesafor, estarem també presents ahí per aportar-los fins ahí, fins a les seues cases, eh, tot el que ocorre a aquesta gran festa perquè ens encanta. Així que 27 de març, però anem a calfar motors i mai millor dir perquè és important anar calfant el cos. I d'això es parlen les persones que ja m'acompanyen, els present, precisament l'encarregat que el cos de les dones participants estigui al 100% aquest dia. Eh, ens acompanya Miguel Ángel García, l'entrenador. Miguel Ángel, molt bona bueno, és... bueno, Està ja tot preparat i ara parlarem de la importància d'anar calfant en les diferents sessions d'entrenament. De... Eh, també ella és gestora del Club d'Atletisme Saforteica, eh, organitzadora, no? s'encarrega per això treballa no 24 sinó 48 hores per a que siga possible esta cursa i estiga tot ben lligat, Lídia Balada. Bona vesprada. Bona vesprada. Ja, ja arriba el temps de no poder anar respirant, no? Però, com vols més acosta la data? <laughs> arriba, arriba això, moment, però amb molta il·lusió i amb moltes ganes. Així és. Eh, parlem de, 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 del, del cos, no? d'un exercici físic. Així és que tota aquesta part anem a, a, a aprofitar-la amb la tercera convidada que ens acompanya ella és la doctora Alexandra Alexandrova, mèdico de família i responsable mèdico de la clínica Astires. Muy buenas tardes, doctora. Buenas tardes. Bueno, 27 de març, arranca la, la cursa de la dona, eh, està tot preparadet, va recuperar-se la normalitat, hi ha ja gana, no?, de, de Lídia, de, de cursa de la dona en certa normalitat. Sí, la veritat és que Pareix que ara sí, mira, no es veu, però en la sonrisa ficada s'espera sí. molta il·lusió eh, i no som sols nosaltres els organitzadors els que ho esperem amb aquestes ganes. Així ens ho han fet saber totes les dones, en molts de missatges, en molts de comentaris a les xarxes socials, e-mails, sols donant-nos les gràcies per, per tornar a celebrar aquesta festa, per tornar a omplir els carrers de Gandia i per, per al final amb, amb, normalitat, amb molta precaució i seguretat, evidentment, sí. però amb moltes ganes i, i molta força tornar a celebrar aquest dia. I mm -hmm. eh, e tu, Miqui, Miquel Àngel, t'encarregues te de, de que les dones arriben a aquest dia, de, com deia al principi, en el 100%, no? en estat físic. És important... Eh, tu ja marques unes pautes eh, que vas seguint eh, via online, presencial també. Comenta'ns un poc les primeres dates. Quan comença tot l'exercici i fins a quan Bé, arriba? Ja portem, no sé si són ara, tres o quatre setmanes, vam començar eh, vuit setmanes antes de lo que seria eh la cursa el dia de la cursa ah. eh en les redes socials de cursa de la dona Gandía, Vicky Foods o en la web. Eh pensem una preparació, pensei que la web està tota la preparació de fet. Sí. Toda la preparació que van dissenyar per a que en tres ritmes diferents, tres nivells, digam, els que vull córrer o els que mm. vull trotar més suau o els que vull inclús caminar, poden fer la preparació de la cursa de la dona perquè encara que tu has de les paraules claus per a mi que es que siga una festa i que n'hi hagi com vull, eh, és una activitat física i Clar. cal estar el millor preparada possible per a disfrutar-la. Eh, no és una prova pròpiament competitiva, encara que que i siran atletes a competir-la, eh, és una prova festa, és una prova de comboi i cal arribar el millor possible per a disfrutar-la. I bueno, pues, tenim aquesta línia online i també tenim tres entrenaments presencials eh, que comencem el eh, dia... El, el diumenge dia 6, ja ah, serà el, el primer, primer, la setmana que ve... Ja, ja estarem ahir amb, amb, totes les dones. Sí, I, I en quin lloc serà...? En el Parc Joan Fuster. Ah, I damunt, més a més, a part de que l'entrenament serà com eh jo donaré un spoutes de de què és lo que nos queda a fer antes de la cursa i com eh podríem arribar a la millor manera possible n hi haurà una sabarreta per a tots els que vinguen. Eh, eh, la el setmana detall. següent, al diumenge següent, farem un altre entrenament que al coincidir en, les, en el en la setmana del 8 de març, des de l'àrea d'igualtat també hi ha un detall per a cada una de les participants. I ja per últim, ja tu te parle de estres entrenaments presencials sí. que que anem a fer, el eh, serà la setmana de Falles, eh, el dia 14 o 15, lídia, el de la planta, el dia de la planta el dia, el 15, dia. De el dia 15 de març, si sí, també a les 10 del matí. Mm -hmm. meu, com saps, com se nota, ha preparat molt bé, <laughs> però que estàs en lídia. No, és que la veritat és que són tantes coses, tanta informació, tantes línies de treball que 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 es fa falta un equip i això és el que el que sou, en el factor, però lo lo del dia de la de d'este dia és que comencem a viure la falla. Eh, és un entrenament ah. en molde con eh, entrenarem per Gandia, visitant algunes plantades i a, acabarem en, alcaldia. Ens eh, rebrem en alcaldia eh, l'alcalde eh, de la ciutat i l'edil d'esports, però lo més important és es que eh viurem ja la cursa. Des dia xeria, eh, sí. sempre este és es un entrenament que fem en, en tradició, ja perquè ja té la seva tradició i és un entrenament molt divertit i ja és com ja estem a la cursa i sí. <laughs> n'hi havia gana contra tu Eh, bueno, que entrenant entrenant, visitó les falles que més podem eh, que més podem demanar. Eh, doctora, eh està clar que el deporte té molts beneficis per a la nostra salut. Eh, claro, però és important llevar-lo a cabo, practicar-lo de forma segura. Eh, la pregunta sería, ¿las pruebas de, de esfuerzo eh, son recomendables para, para cualquier corredor o corredora popular de la calle? Bueno, efectivamente que nosotros, eh, el deporte, la práctica activa y continua de deporte, eh, mejora mucho los factores de riesgo cardiovascular, que son presión arterial, colesterol, diabetes, incluso el estrés. Eh, al igual que el aparato musculoesquelético, que es la flexibilidad mus muscular y la, la mejoría de articulaciones, ¿vale? sí. de la movilidad. Y es verdad que la prueba de esfuerzo es recomendable hacerla a cualquier persona que practica deporte, tanto de alta intensidad o un deportista de élite, como una persona que inicia sus eh, pasos en el deporte. Claro, está, estás hablando, doctora, y, y en este caso está, eh, Miki está sintiendo con, eh, con la cabeza. Eh, eh, tú con ese esmoble, Miguel Ángel, el que está diciendo la doctora, eh, el te vayar el cos, eh, que no se ha de la de cualquier manera y arrasante. Claro, eh, al final a mí me agrada siempre decir que TOT es un antídoto, pero TOT también podría ser un verí, si, dependrá de la dosis. ¿no? Entonces, eh, la actividad física debe de estar acompañada, acompañada de sentir común. de una proporcionalitat. I a lo millor per a donar-nos aquest sentit comú o aquest nivell sí. de proporcionalitat eh, a apoyar-se o tindre dades eh, pues, en una prova d'esforç, com seria el cas, eh, seria molt útil per a dir-nos on estem i, i, fins i tot a on podem arribar o, o a, a on, no, o a no, no, tenim que arribar. No, no, forçar la no maquinària. Forçar, exacte, o sigui, és, és una miqueta com clavar-te en un context, aquest no? és el teu nivell, així estàs, eh, i a partir de, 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 de este punt anem a treballar. I, I, això és com seria l'activitat física és saludable, perquè ah. podria l'activitat física ser no saludable. Eh, Lídia, abans eh, jo voldria ara aprofitar també el, eh, és, eh, el que és la revisió, no? com a, en, en l'àmbit de la cardiologia, aquesta revisió importa si n'hi ha una edat determinada, no? aconsellable, però abans, Lídia, eh, destacar el fet de que el que esparem, vale, ni ha que prepararse que ningú agobie, eh que ninguna dona s'agobie perquè es pot correr, es pot trotar i es pot caminar. Exacte. La veritat és que justament el que s'intenta aconseguir en la cursa de la dona és donar visibilitat i fomentar la pràctica esportiva entre les dones, sí. que que pareix gràcies a gràcies a tots, al final a, a tota l'organització i a totes les dones que al final ho fan que és el que es aconsegueix? Durant tots aquests anys tenim molts exemples de persones que no feien cap activitat, mm. però al final van començar a eixir per a la cursa, després, una setmana abans, van eixir en unes quantes amigues a caminar i que gràcies a això van continuar practicant esport. Eh, nosaltres a, a l'escola del Club de Tismes a Forteica tenim molta gent que va començar a participar en aquesta cursa i ara van tots els dies a, a practicar esport. I, i el que diem, la festa del dia 27 no comença sols aquest dia, comença molt de temps abans en la preparació de totes les dones, en aquests entrenaments i que, evidentment, cada any intentem innovar, al principi no es feien aquests entrenaments, però vam veure que era, que era una activitat pues, essencial per a que, per a que com diu Mic i, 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 Alexandra, pues, arriben en les millors condicions físiques per a aquesta prova. Mm. Perquè sí que és veritat que tots pensen que van a caminar, però quan estan pel passeo i ja veuen i veuen algú que està esmorzant, ahí tots peguen el trot i van saludant. Així és. Eh en, en este en este cas, bueno, jo no sé si hi ha, eh hi ha un període un, una data màxim per a per a escriures, per a participar. Sí, eh, comptem, comptem, en este any en totes les inscrites ja de, de 2020. Són moltíssimes i ara vam obri, obrir sols mil inscripcions més. Uh -huh, Estem arribant al límit. I o sigui que no s'encanten aquelles sí. que vulguin. Hem de veure si, si segons eh, Generalitat i demés, que pareix que ara sí, justament en les novetats que van, sí. que van donar esta setmana, pareix que sí que podrem ampliar, però sempre amb molta precaució i, i vamos, que, que intenten inscriure's quan abans millor. Mm. Es poden inscriure, com sempre, a la nostra pàgina web, cursadeladonagandia.com, i també als punts físics que tenim tant en Gandia, en Xàtiva, en Xàvea, en Dènia, en Ondara, en Tavernes, en Oliva... També altres punts físics que tenim doncs, en, en Cullera, en Tavernes, i eh, alguns grups o associacions o col·les també de, de Gandia en els, que, en els que els seus alumnes o o participants poden, poden allà mateix inscriure's i, mm. i, i bueno, fins al dia 23 de març. 23 de març. Exacte. Eh, cal tindre en compte. Eh, doctora, en, en la clínica disponeix d'un equip de cardiologia tant per a nens com per a adolescents com per a adults. Hi ha una edat concreta en la qual es recomienda realitzar aquest tipus de revisió? Bueno, en la población general es recomendable hacerlo una vez en tu vida y si tú practicas el deporte, pues cada dos o tres años hacer una revisión cardiológica, no solo prueba de esfuerzo. Eh, pero si eres deportista lo más importante es la prueba de esfuerzo y una ecocardiograma ¿vale? que es una prueba muy bonita para ver el corazón desde dentro, para ver las estructuras anatómicas uh -huh. y decir si hay alguna, algún problema, pero sí que destacaría mm, dos franjas de edad o tres incluso una es la adolescencia cuando un niño o un adolescente empieza una actividad física una persona de 30-35 a años que empieza, <coughs> cuando empieza la incidencia de problemas mayores cardiovasculares ...y una edad más bien mmm, media, sobre 45 55 años... ...es cuando también aparece más incidencia... ...de problemas cardiovasculares. Y, y además, efectivamente, además del corazón... ...¿qué otras variables eh, importantes se deben revisar... ...o deben tener en cuenta, no?... ...para esas revisiones, un corredor o corredora popular. Sí, es muy importante el peso... ...muy importante mantenerse en peso eh, adecuado, más que ideal... ...que en lo que le puede ayudar un nutricionista... Muy importante mmm, mantener la complejidad eh, física, en lo que va a ayudar Miki como entrenador. Eh, también es muy importante revisión de articulaciones, aparato musculoesquelético en general, en lo que puede ayudar un traumatólogo. Y muy importante la pisada, el estudio de la pisada, eh, por si hace falta alguna plantilla, porque mucha gente, pues la pisada, por ejemplo, es única en cada persona, es como una huella digital. Y es muy importante que un podólogo, es el más indicado, haga un estudio dinámico de la pisada y si hace falta recomienda una plantilla u otra o, o un, concreto, un, un tipo concreto de zapatilla sí. o lo que sea. clar, eh, eh Miqui, són molts factors. Eh, sembla una cosa molt, molt fàcil, em poso el xàndal, em poso unes deportives, ho resumim en això, no, no. i me'n vaig a córrer, i una setmana antes comença a pegar unes voltetes, no podem resumir-ho en això. No, però de, fet, ella estava fent el repàs de totes les coses que ens fan falta o que hauríem de fer, i eh, encara que no hauria de ser així, eh, passa de la següent manera. La seqüència seria, jo no faig esport, eh, no tinc condició física ni sé quina condició física. Dic que vaig a començar a fer esport. Sí. Eh, a entrenar, a eixir a córrer i tal, i comencen a eixir les pegues. És un, si un és un cotxe aparcat, al, a la, aparcat a la cotxera i te'n vas de viatge. I entonces el portes a fer-li una revisió perquè te'n vas de viatge. No? Sí. Però pues això passa, comences a fer esport i te fa, mal, te, te fa mal la palta del peu o l'esquena te fa mal. Entonces comencem a acudir als metges perquè ens ajuden i entonces pues, el metge el diu pes... Eh, tens un problema a plantar, eh, les articulaciones patísimas porque tens eh, déficit de, de masa muscular. Y esa sería la secuencia. Ni habría que fijarse en marcha y, eh, como habitantes antes, en proporcionalidad comenzar a entrenar y mm. tindré molta cura en eh, pues, em mal así, en em mal allá. Está claro, eh, los parámetros son eh, la población, pues tienes que estar en el tupe, tienes que entrenar en, en conocimiento, pero claro, apoyarse en un medic siempre sería la, la solución para estar lo mejor posible. Yo siempre digo lo matéis sense preocuparse nada más, y sin obsesionarse, sentirnos. Sí. Sentir, sentir con tesens y si algo te fa mal acudir al meche siempre. Así es, escoltar, escoltar el codo es en, de, la mejor manera. Claro, en caso de, de lesiones, eh, ¿qué, ¿qué se recomienda desde el punto de vista médico? Bueno, lo primero es acudir a un médico. Si notas algo, pues eh, claro, claro, preguntar a tu entrenador si tienes el contacto con él y acudir a un médico. Eh, las lesiones hay de dos tipos, agudas o eh, crónicas las agudas que son por accidentes eh, traumáticos si vas a correr te haces un esguince o una fractura pues acudir a urgencias o y a la larga pues revisiones con traumatólogo y lesiones crónicas que también podría ser eh, por traumatología revisado o por unidad del dolor que son lesiones crónicas a partir del tercer mes no todas entran en este punto como lesión crónica pero moltes sí, que se traten, se estudia, se traten en esta unidad. Uh -huh. Nosotros en la clínica tenemos las dos, tanto traumatologia como unidad del dolor. Ajá. Uh -huh. Eh Elidia, que quede ben clar, estem demostrando en esta charraeta, eh, en estos sessions de amb, amb Miki, eh que les dones participants eh, estan ben cuidades abans i també el mateix dia 27 durant la cursa de la dona Vicky Foods Eh, n'hi ha equips professionals voluntaris eh, que estaran atesos, personal mèdic, eh, estarà allí Creu Roja, és a dir, que, que no se'ls deixa. Si hi ha un, una, qualsevol problema, hi ha reacció. Exacte, sí. La veritat és que, sent un esdeveniment tan gran, eh, sí. com sempre, s'ha de complir amb totes les recomanacions, tindrem dos metges, tindrem hospital de campanya, ambulàncies, voluntariat, protecció civil, com sempre, donar les gràcies a totes les associacions que ens ajuden, l'Associació de Veïns de Benipeixcar, l'Associació de Veïns del Raval, també Gandia Hockey, tots els, els socis del Club Atletisme de i tantes persones que individualment venen a ajudar-nos, l'Ajuntament de Benirredrà també, però on recorrerà el primer quilòmetre esta, esta cursa. I bueno, pues la veritat és que, que en molt de temps, ja la tretzena edició, eh, vam haver de suspendre en 2020, però bueno, pareix sí. que a poc a poc es va aconseguir néixer objectiu, un objectiu que, que fa tre... bueno, ara ja 15 anys, Eh, un grup d'homes del Club Atletisme Saforteica veien que cada diumenge anaven a les curses i ells corrien i les seues dones i els seus xiquets es quedaven a la part de fora animant-los i un dia van decidir que eren elles les que anaven a ser les, les protagonistes, elles eren les que anaven a córrer i ells quedar-se també participant, però en aquest cas animant a les seues dones. En el sí. temps així ha sigut i bueno, pues, continuar així. y en esta línea eh, yo no sabía podría eh, que destacarme un poco el que comentaba más de la de entrevista mickey eh, que ahora cambia completamente y era un comentario que feliz dones que queda la atención y sí. eh, chica pues participa comenta yo, yo es que me, voy a agarrar el filete tú sabes lo que lo que estaba diciendo en lidia a mí algo que me apasiona de la cursa eh, y que yo he de confesar que no va a entrar en la cursa pero esta razón, pero en quedaré siempre en la cursa pero esta razón, no en otra, a mi, jo sóc una apassionada de l'activitat física, a mi m'agradaria que tot el món tingués activitat física, però n'hi ha barreres, en la societat n'hi ha barreres, però no tot el món té accés a l'activitat física. Sí. I així n'hi ha una desigualtat natural, que la tenim molt normalitzada, que és eh, parella d'home i dona, eh, l'home se'n va vestir, en bicicleta i la dona es queda en casa. Mm. Això pareix mentira, però això passa prou sovint. I a mi em sí. diuen, eh, puc portar el xiquet a l'entrenament? Eh, puedo portar el chiquete a la carrera y yo contesté no, no, bueno, que se queden son sonpare claro. <laughs> o en la tramare. Eh, ese, es ese es el día, para tú, eh, se me complica la logística, pues fa falta cursa de la dona, esta es la la que fa falta la cursa de la dona y tenéis que tindre claro que para estar sans, para estar B, para eh, ser eh, mejor como sociedad. eh la física no té que tindré cap de barrera, tot lo contrari, té que tindre entraes a l'activitat ah. física. I la cursa de la dona és una gran entrada a l'activitat física, per a les dones i una manera de trencar aquesta barrera que encara que parega increïble, existeix. Encara que existís en el ple Segle XXI. No em pares de, dels quilòmetres de, de la trajectòria de la de la cursa? 5,1 5,9 km. 5,9. Però insistim. Corriendo, trotando, Exacte, caminando, sense agobios. La majoria de dones que participaran, segur que fa moltes edicions que participen, saben que poden sí. fer-ho al ritme que vulguen, poden anar caminant, trotant o corrents, segur que les que guanyen no van eh, al trot, segur que aniran molt, molt, molt ràpid. <laughs> i bueno, pues, eh, 5,9 quilòmetres hi haurà un avituallament en, per la part de, davant de Foment, vamos, sí. com sempre, mm -hmm. que és el quilòmetre més o menys 3. És un circuit urbà, evidentment. Exacte, sí, sí, sí. I, evidentment, al finalitzar la, el recorregut, bueno, les esperarem en meta en la seva bossa de la corredora, amb animació, amb molts de premis per a tots els equips de mare, iaia, neta, dos germanes, mare i filla, tia i neboda, i bueno, també, per supòs, eh, tindran la seva samarreta, totes les que van tindre la inscripció en 2020, que eh, farem el repartiment de dorsals, com, com ja és un, un costum, en la plaça del Prado, uh -huh. el divendres 25, de 6 i mitja a 9 de la nit, i dissabte 26, de 10 i mitja a 2, i de 6 i mitja a 9. Com sempre, amb estants, en fira, en exhibicions, en activitats i i molt de combo ja... Un escalfament antes de començar... Exacte, exacte, uh -huh. això, això, El, el mateix dia 27. Hombre. Des de començar, un escalfament, i bueno, i que les esperem ja el pròxim diumenge, no este diumenge, no el que ve, el exacte. pròxim diumenge, en el primer entrenament, uh -huh. i que si no som més de 100 dones, no farem l'entrenament. Seran, seran. <laughs> Segur que, que sobrepassa. Sí, és... Sobrepassa, sí, eh? <laughs> sobrepassa com crucés. Eh, els, efectivament, estem parlant del dia 27 de març, a partir de les hores arrenca tot, Allí estarem en directe, Teresa For, eh, per oferir-ho tot eh, i estar ahí animant un poc els moments previs, fer el, el, seguiment de, de la, de la, del desenvolupament de la, de la cursa i després també amb entrevistes eh, prèvies. Així és que que, que s'animen, perquè aquest dia les dones són les protagonistes. No hi ha excusa que valga per a no estar ahí en l'edició número 13 de la cursa de la dona Vicky Foods. Bé, bueno, tota la informació, si alguna dona s'ha quedat en algun dubte, tota la informació està en web. Exacte, a la web i també als nostres perfils de xarxes socials, a Facebook i Instagram, tota la informació, eh, dades, eh, informació, modificacions, eh, tot el que vulguen saber, sempre mm. a les xarxes socials i a la nostra web. Ahí està. I les esperes a totes? En les esperes els... espere a totes sessions. i bueno, les que no es puguin vindre pues, n'hi ha entrenaments online i 5 km molt accessible per a tot el món, per a fer-la caminant, per a la corregent, pensem en el convoy, pensem en la festa de, de l'esport i de l'activitat física este dia en clau femenina i bueno, eh, gràcies a totes per, per participar. Ahí estarán, segur. Molt bé, moltíssimes gràcies Miquel i Lídia, doctora Alexandra per, per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos a veure si tornem a parlar, perquè també aquests perfils de dones ja més veteranes, la dona major participant, que dona exemple a les netetes, a veure si podem claro fer una xerreta sí, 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 sí. per anar actualitzant la informació al voltant d'aquesta cursa de la dona. per supost, moltíssimes Moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final, el dia 27 de març, és la gran festa de la cursa de la dona Vicky Foods. En directe estarem en Telesafor, allí en en algun punt de la, esa zona del punt de de inici i de eh, arribada de la cursa de la Dona, l'Avinguda de S Esclaves. Ja Saben que quan arriba aquest moment, no es veu ni una gota d'asfalt de la esa Avinguda de S Esclaves perquè està repleta, repleta de dones que participen. Ja ahí estarem per a contar-ho. Posem el punt final, per cert. Demà saben que eh perruquer campionat, campió absolut en un campionat a nivell estatal. Eh, té els premis a la elegància pentinat, el més elegant, eh, pentinat de tall i coll, colors fantàstics i el campió el tenim a Gandia. Demà el visitarem en la seva perruqueria, Jesús Izaguirre, per a parlar amb ell i per veure aquestes fantasies de pentinat. Serà demà, així entre les aforts.